Hola, què tal? Com esteu? Nosaltres estrenem primavera i ho fem sobretot parlant de Setmana Santa. I és que avui tindrem aquí el president de l'Associació i Agrupacions de Setmana Santa de Tarragona, el Francesc Aritjol, que ens parlarà com serà de nou aquesta Setmana Santa atípica. Seguim parlant de Setmana Santa, descobrirem com es fan els bunyols de Quaresma, aquest dolç tan típic que es menja per aquestes dates i que té molts secrets en la cuina. Ho descobrirem aquí al Som-hi. Tindrem el cuiner David Soler, que ens portarà el llibre sobre herbes aromàtiques. Les olorarem, les tastarem i sabrem on l'hem de posar en cada plat. També passarem per la DO Tarragona per parlar dels vins ancestrals i descobrirem com d'important són les cooperatives de treball. Tot això avui aquí al Som-hi. Així que benvingudes, benvinguts. Comencem. Ara que tenim a tocar la Setmana Santa, teníem moltes ganes de descobrir com serà de nou, un any més, aquesta Setmana Santa atípica. En parlàvem amb el Francesc Aritjol, ell és el president de l'Agrupació d'Associacions de Setmana Santa de Tarragona. Molt bones, Francesc. Bona tarda, Aina. Molta gent crec que es pensa que la Setmana Santa s'ha suspès. Bueno, molta gent ho pensa i s'ho creuen, però realment no s'ha suspès, perquè des del novembre ja vam començar a pensar en tres escenaris, bàsicament. L'escenari normalitat, que era molt inviable, l'escenari híbrid o dual, diguem-li com vulguem, no? Això que estem fent ara, el que farem, no? Tipus Tarracó Viva, que es va fer, Santa Tecla i així, i escenari tancat completament. Llavors vam programar diferents activitats, no? Bàsicament unes telemàtiques, algunes semipresencials o estàtiques, i normalitat seria molt fàcil. Què ha passat? Al final, l'opció del mig, i hi ha més de 50 activitats programades, que està molt bé, la veritat. I com es preveu aquesta Setmana Santa, doncs, atípica, no?, de nou? Bé, realment hem aprofitat l'oportunitat, no?, que ja teníem fa molts anys, els eines i instruments de la xarxa els teníem fa molt de temps i no els fèiem servir. Com el fèiem un Skype amb els amics i punt, no? Ha sigut el moment, no?, per implementar-ho al 100%, i la veritat és que el que s'ha fet bàsicament és actes telemàtics de gravacions audiovisuals, etc., i també buscar actes estàtics, com penjar les lones per Tarragona dels Passos, per fer aquest ambient d'això, els domassos que també s'han vist als escuts, i moltes càpsules audiovisuals, tant d'entitats com a tal, com en generals a nivell de Setmana Santa. Recordem una mica com va ser l'any passat, no? Perquè és veritat que l'any passat va començar, diguéssim, el planning que seria, però en sec vau haver de suspendre tot el que teníeu previst. Sí, realment hi va haver dos actes, en el cas de la presentació de l'Opuscle de l'Agrupació, dues o tres més presentacions, i el primer acte de Carrer Bo era el dissabte, previ a confinar. Nosaltres el dimecres ho vam saber ja per Protecció Civil que la cosa anava complicada, ningú va dir res, i el dijous es va fer una reunió d'urgència de crisi, perquè eren els primers actes massius que es feien en una gran ciutat, que era Tarragona, com en aquest cas, a nivell de Catalunya, i vam ser els primers a suspendre. Clar, va agafar tots molt improvisat, tots pensàvem, va, en 15 dies ho tenim fet. No, 15 dies i ja veiem on estem, no? Però va ser una decisió complicada, no ens enganyarem, perquè mai havia passat això de suspendre, si no fos per un cas de guerra, que no és el símil, òbviament, no? Però és una situació d'emergència, i clar, tu estaves aparent ben bé, però deies, no, he d'anar cap a casa i tots tancats. Com s'ho va prendre la gent? És a dir, quin ha estat durant aquest temps, no? Que segurament, tu dius, no? Ens esperàvem 15 dies, però després que ens han deixat sortir, la gent s'imaginava que aquest any tornaríem a no poder sortir com a mínim de la manera que tenim concebuda la Setmana Santa? No sé. Jo penso que a l'estiu tots teníem un bri d'esperança, no ens enganyarem. Vam començar a veure que podíem fer festes majors més o menys, d'alguna manera, i que això aniria més, quedaven 6-7 mesos, teníem aquest marge de temps. Hem vist que no, que en pic van obrir més, els brots han tornat perquè costa molt tenir aquesta responsabilitat social i ciutadana, no? I el primer any va ser un xoc, però la gent ho va acceptar, entre cometes podem dir que era un joc i tot, no? Ens tancant a casa, que divertit, tots ens connectàvem, recordem l'any passat, que trist, però com que era tot rodat, era fàcil. Aquest any hi ha gent que, clar, li sap més greu, perquè alguns ens ho vèiem, alguns ho vivim d'alguna manera com podem, intentes mantenir el contacte amb els col·lectius, amb tothom, totes les entitats, i responen, perquè els grups de WhatsApp no paren, les xarxes en van plenes, ho hem pogut veure aquests dies, no?, que comencen més actes. Però que la gent està trista, i no pel fet de Setmana Santa, sinó pel fet dels castells, Setmana Santa, tradicions, que nosaltres som molt socials, vull dir, som tocons, ens agrada tocar, veure'ns i tot. Això et troba a faltar, clar.
Tot i així, heu programat per enguany pràcticament 50 activitats. Quines són aquestes les més destacades? Més destacades i innovadores podríem dir que s'han fet des de l'agrupació com a tal, no? I és que deia abans, totes les entitats vam sumar, això sí que s'ha de dir que realment va ser un èxit perquè tothom va posar el seu granet de sorra, vam fer una pluja d'idees enorme i que ojalà ho poguéssim haver fet tot, però no es pot fer tot. Vam anar aglutinant. Bàsicament, una important és el tema de les lones que penjarem, que aquesta setmana en principi estaran penjades ja a Tarragona, 27 lones amb passos actuals i moments de la Setmana Santa, que llavors a sota hi haurà un codi QR que podrem escanejar i tenir informació. La ruta dels balcons heredada dels Nazarens, que és pel recorregut monumental també, tots els edificis singulars, el mateix hi haurà un fulletó, tu amb aquell fulletó el podràs seguir, però aquell fulletó no tindrà informació, serà també el mateix un codi QR, la gent pot veure, pot interactuar amb les webs, amb la xarxa, etc. Llavors hem fet dues accions també bastant potents i innovadores. Una en mercats de Tarragona, que anava vinculada amb l'hostaleria, però no hem pogut enganxar-ho, no ens enganyarem, perquè tal d'on venim no hem pogut. Clar, tot anem programant setmana a setmana, quasi. I en mercats farem una exposició als dos mercats, tant a Tarragona com al Central de Tarragona com a Torreforta. Farem també una reproducció d'audiovisuals i com un show cooking o un repte, això ja ho explicarem, que és el Jordi. El Jordi ho explicarà, exacte, a través dels menjars Setmana Santa, que també és una part important. S'han publicat diferents articles i és un tema que n'hem oblidat molts anys, no? Però el bacallà amb carxofa i ous que tots mengem a casa l'àvia, doncs ja això és important mantenir-ho, entre d'altres. I també amb la Via T. Amb la Via T 50 comerços s'han adherit a fer uns operadors tematitzats amb la Setmana Santa, que no són generals, sinó que cada entitat s'han repartit a les entitats per donar aquest punt de color de Setmana Santa a la ciutat i de tradició i cultura, que és el que som. Aquests actes que enguany heu afegit de nous, que tenen tota una sèrie d'innovadors, pot ser que es quedin alguns? Nosaltres pensem que es poden quedar, no ens enganyarem. Estem en una evolució constant de la societat i les tradicions no poden evolucionar al marge de la societat. És com per fer un símil, els castells a dia d'avui, les jornades castelleres, són molt més àgils que fa 15 anys que estaves a Vilafranca per 10 fins a les 5 de la tarda o a les 6 que dinaves a les 6, no? Això és el mateix, que els dos ho coneixem. Per tant, a dia d'avui també s'ha d'evolucionar. Aquestes accions, tot el tema d'introduir les noves tecnologies, i a més ha vingut per quedar-se. Les taules rodones que hem fet, que també és una cosa innovadora, tens molt poc públic allí real, perquè no el pots tenir. Són 5-6 persones, 10 l'altre dia, telemàticament en tens 20-25, però mires les visualitzacions i estàs als 3-4 dies 100 i escaig visualitzacions. Per tant, segurament els actes que farem els seguirem fent presencials, però amb un suport telemàtic. I tot aquest tema de codis QR, lones, això, que s'ha intentat també fer una inversió que duri 3-4 anys com a mínim, perquè si no és llençar els diners també, per tant, és una inversió de ciutat. Parlem de la Setmana Santa, no sé si aquests anys en blanc, entre cometes, perquè heu seguit fent moltes activitats, també han servit aquestes taules rodones per extreure conclusions, per treballar de cara al futur, per transformar una mica la Setmana Santa i el que seria la festa central, que és el Divendres Sant. Jo penso que sí, les taules rodones que hi ha hagut totes van al mateix, que s'ha de replantejar l'acte, s'ha de replantejar, està clar que organitza la sang, no ens enganyarem, però hi ha una massa social, òbviament, que està reclamant un replanteig de l'acte, però és el que dèiem. A dia d'avui ningú va a una conferència en una universitat que duri 3 hores, perquè tothom s'aixequi i marxa. 3/4 hora, tirant llarg, 20 minuts si pot ser, o pregons, no? En l'àmbit tradicional, abans d'una hora un pregó, ara aquest any el fa el Jordi Sentís, en aquest cas, i vam quedar 15-20 minuts, perquè clar, és que no, els actes són més curts i més dinàmics. Segurament l'acte central haurà d'anar cap aquí, potser buscar un dinamisme sense perdre l'essència, com altres actes de les entitats. Fem actes, moltes entitats, que són curts, més intensos i aglutinen molt més públic. S'ha d'intentar trobar l'encaix entre la tradició, la cultura i l'evolució i aquesta essència que costa de... Són molts anys d'evolució. Què us fa por d'aquesta pandèmia, com a associació, com a agrupacions, o què us transmeten també els diferents gremis, les diferents associacions? La gent, que es perdi la massa de gent que sortia, que es perdi una mica el transmetre la tradició. Quines coses us fan patir una mica? Jo penso que el tema és la gent, o la massa social que aglutinàvem fins ara. Hem de pensar que són 9.000 socis entre totes les entitats, són molta gent, i activament uns 3.000 que participaven fàcilment. Vull dir, entitats que sortim 400-450, que és una barbaritat. Per tant, segurament perdrem part de massa social perquè la gent ha descobert que a més d'anar a assajar pot anar a fer el vermut i a passejar amb la família, però potser tampoc ho perdrem tant, hi ha gent que és molt més negativa, però tampoc ho perdrem tant segurament perquè si tampoc podem viatjar, si no podem fer segons què, la gent se tornarà a intentar agafar el seu nucli més proper i aquest saber fer a nivell que teníem, que sempre diem, tarragoní, català, d'associatiu, que això hi és. Per tant, perdrem massa, sí, però bueno, jo penso que tampoc el perdrem tant, penso, és l'esperança potser. I què més ens ha ensenyat, una mica aquesta pandèmia? És a dir,
què heu estat treballant, perquè entenc, molta gent segurament es pensa que treballeu un dia a l'any, no? O pocs dies abans de Setmana Santa, però és una feina de tot l'any. Sí, realment, sí, abans ho comentàvem, no?, abans d'entrar, no?, que realment portem ja quasi gravant 2 mesos, gravant programes i produccions i repetint i tornant a arrencar i dissenys, això costa molt. Cada any era així, però aquest any més, no? I que penso que el més aportat és valorar el que teníem, que molta gent això no ho valorava, ho feia com que sí, i ara la gent penso que ho valora. O ho trobarà més a faltar i dirà, ostres, tinc una sort de ser. Anem a parlar de Setmana Santa, dels actes que no veurem, però que potser d'alguna manera, bé sigui virtual, bé sigui telemàticament, segur que podem recuperar. Què és allò que no ens podem perdre? No? És a dir, ara anem a posar que algú agafa aquest programa el 2022, estem en plena normalitat, podem tornar a fer la Setmana Santa que coneixem de sempre, i què és el que no ens podem perdre? Jo penso que tot té el seu encant, no ens enganyarem, i cadascú viu el seu. Jo penso que la recollida de passos, òbviament, és un acte que és molt... A Tarragona ha agafat molt d'auge i realment, no en detriment de la processó, però sí que és un moment que, ho dèiem abans, dinàmic, ràpid, i en 2 hores ho tens tot vist i veus ambient i acció. Però tots els actes són macos, hi ha actes recollits com un passeig de la llum al Serrallo, que no és perquè em toqui de prop, però és veritat que és molt bonic i molt recollit. Ho és, ho és. Actes com, la veritat, com la processó, no?, el Via Cruz que fan el Llurit o els companys de l'Exceomo, que també és molt maco. I al fi al cap tot, les trobades de timbals, el qualcet musical que tenim a Tarragona, vist la primera que vam fer l'any 2003, actualment no té res color. Nosaltres, quan vam començar, vam ensenyar els que ara van al capdavant, són uns cracs, no ens enganyarem. Nosaltres no en sabíem i escoltàvem d'oïda. La majoria ara saben música, han estudiat i això es nota. Però jo penso que no ens podem perdre res. Bàsicament, jo penso que la recollida també, una esmentada al Gremi de Marejans, que també ha agafat molt d'auge, no? Les presentacions d'opuscles, que també són molt interessants també, perquè han fet un gir, el que dèiem abans. No és la persona aquesta, el doctor, no?, el conseller que veníem abans, que venia aquí a fer una dissertació, sinó que són molt més dinàmiques, són representacions teatrals, són un debat. Aquest any Nazarens en fa una també sobre el silenci, que ho farem telemàticament també, que és força interessant, perquè el guió l'he vist, clar, i sembla prou interessant. Val la pena, doncs, entrar-hi. Clar, les presentacions d'opuscle entenc que també s'han reinventat, no? Les agrupacions les segueixen fent, però en formats diferents, o com? Aquest any, alguns les han fet presencialment, algunes encara més tradicionals, que no passa res, també val la pena. Altra gent les farà més noves, amb poc públic, com fer les taules rodones, amb 15-20 persones, perquè hi ha un punt de públic, perquè si no, clar, és molt fred també, però el màxim que es pot, no, menys del màxim. Intentar mantenir el que demana el Procicat ampliat, d'acord? I realment, si seran diferents, també el tema tecnològic ja fa que sigui diferent en si mateix, no? Si hi ha un punt de vivesa, no?, amb material audiovisual, amb eines de suport, això, doncs clar, això sempre enriqueix. I és aquest canvi que portàvem 10 anys a l'esquena que no havíem fet i que ho teníem. Ara et preguntaré per tu, el Francesc i jo fa anys que ens coneixem, hem coincidit a la Setmana Santa de Tarragona, però quin és el teu moment preferit? No ho sé. Ara posa un compromís, això està bé així. Jo penso que tots. L'esmandada a mi m'agrada molt i la sortida del divendres sant a les 4 també és molt xulo, no sé, però tots són macos. I ens trobarem a faltar aquest any, no? Serà un any complicat i difícil. No volia acabar sense saber una mica si podrem veure els passos, no? Una sèrie de preguntes que potser es fa molta gent. Els passos estaran cadascú a casa seva o hi haurà un lloc on es podran veure? Sí que ens has parlat d'aquestes lones, però no sé si allò que la gent està acostumada a anar a veure a l'església de Sant Agustí o diferents llocs, si els podran veure. Els podran veure. L'idea era portar-los a la catedral. Era una idea inicial que teníem, però econòmicament no vam poder. Hem de comptar que només el servei de grua de portar-los i baixar-los anava a 7.000 euros. Imaginem-nos el que és. Clar, perquè això és perquè no es poden ajuntar la gent sota del pas, bàsicament, no? Exacte, bàsicament. Clar, no pots tenir una persona a 10 centímetres i amb mascareta no la tindries, és igual. No ens enganyarem. I estaran tots a les seves seus, a les 5 esglésies on hi ha, que és l'espai de Setmana Santa, amb l'aforament controlat. Aquest any hi haurà també professionals d'auxiliars de vigilància a l'entrada, a part de voluntaris de les entitats, per aquest tema, perquè hem de controlar molt bé que no hi hagi més gent i que ningú es tregui la mascareta per fer la foto, per fer el que sigui. Això s'ha d'evitar. Llavors sí que es podran veure. Des del dia dijous... No, el dia 27. Dia 27 i 28 farem el cap de setmana i després dijous, divendres, dissabte i diumenge. Els dies clàssics. Els dies forts, exacte. Els màxims dies dels pocs que hem pogut fer. Doncs ja està, Francesc. Moltes gràcies per passar-te pel Som-hi. Un plaer tenir-te aquí i que vagi molt bé aquesta Setmana Santa, tot que serà típica. Hi haurà molts actes i podreu seguir gaudint i rememorant una mica el que és la Setmana Santa de Tarragona, però que ens puguem retrobar l'any que ve, puguem estar a aquesta entrevista i parlar del que segur que sí que farem, que és retrobar-nos. Segur que sí, esperem que sí.
Doncs moltes gràcies al Francesc. Nosaltres seguim parlant de Setmana Santa perquè ja sabeu que ara hi ha un dolç molt típic, que són els bunyols de Quaresma, i tenim l'Alba, que ha anat a conèixer exactament com es fan aquests dolços. Que han trencat aquesta tradició, però per ensenyar-nos a fer uns bons bunyols de Quaresma. Ens trobem aquí, com deies, a l'obrador de Forn Sants amb els seus propietaris i volem parlar, ho tenen ja tot a punt, i volem parlar primer amb en Joan. Bona tarda, Joan. Bona tarda. Fa anys i anys que feu bunyols i, a més, vosaltres sou dels tradicionals perquè ho acostumeu a fer els dimecres i els divendres, no? Correcte. La tradició marca de la Quaresma és dels dimecres i divendres. Dimecres pel dimecres de cendra i divendres pel divendres sant. Una miqueta l'històric del bunyol, si em permeteu, ve una miqueta o sembla que vingui sorgeixi de la influència que ha tingut la península ibèrica dels àrabs. Llavors, dins la nostra alimentació tenim molta cultura àrab posada dins, i sobretot en la pastisseria i bruixeria. Llavors, en aquest cas, els bunyols es diu que venen d'ells. Originalment eren d'una base de farina que es fregia i s'embolcallaven de mel, en aquest cas. Ara, actualment, els fems normalment són el típic que és cobert de sucre. Anem a explicar als telespectadors una mica com es fan aquests bunyols. Primer de tot, quins són els ingredients bàsics per poder fer uns bunyols? Els ingredients bàsics per fer uns bunyols, o en aquest cas els que fem servir per casa nostra, són tenim mantequilla, ous, llavors de licors fem servir la mistela, l'anís, després espècies, que fem servir la matafaluga, l'anís, canyella, vainilla, i llavors l'element principal, la farina, sucre, la llet i, molt important, la massa mare. Si vosaltres teniu un ingredient especial o perquè quedin més bons aquests bunyols? Bé, perquè els especials, a part de les espècies, són les mans. És el que fan especials d'un lloc a l'altre. Gràcies, Joan. Ja ho heu escoltat, les mans són molt especials per poder que quedin aquests bunyols quedin bé. Volem seguir explicant-vos el procediment per poder fer aquests bunyols. Bona tarda, Josep. Explica'ns una mica què estava fent vostè ara, quin és el següent pas? De la màquina, de la massadora, i ara estic aquí treballant, fent aquestes canyes de la mateixa massa, de brioix, i anant tallant les boles. I va bolejant i això ho posem a fermentar. I quan ja està fermentat, que són aquestes que hi ha aquí, que estan fermentades i ja estan a punt de fregir. Llavors, quan estan a punt, els posem aquí, no? A veure si ho podem ensenyar perquè es vegi com ho poseu aquí dins. Un cop els ha posat aquí dins, què s'ha de fer més? Un cop dins a fregir, quan es fregeixin, és molt ràpid, tom, s'atreuen, s'ensucren i llavors es deixen refredar. Llavors, a partir d'aquí, és una miqueta cadascú com els vol fer. Perquè llavors el típic fem que és el bunyol de vent, que en diem, ensucrat, però després hi ha una miqueta la imaginació que fa servir cadascú. En el nostre cas fem servir el típic, l'ensucrat, el de crema, pastissera i els de trufa, cuita. I llavors a partir d'aquí podem fer de nata, podem fer inclús amb melmelades, etc. És una mica fer servir la imaginació. Doncs que hi ha molts tipus de bunyols. No sé, en el vostre cas, a la gent què us demana més? El típic o els agrada més tastar-ne d'altres? El que funciona més, no ens enganyem, sempre és el tradicional, el típic. Però tenim bastanta sortida també el de crema. Val a dir. Perfecte, moltes gràcies, Joan. Us deixem aquí acabant de fer aquests bunyols. Ja veieu, espero que hàgiu apuntat nota de tot el procediment per poder fer aquests bunyols d'aquí, i si em permeteu, jo ara de seguida aniré a agafar un bunyol i ja els provaré. I després de tastar aquests bunyols, ara volem parlar de projectes cooperatius. A Valls fa temps que gairebé 10 agrupacions s'han ajuntat per formar cooperatives de treball, des d'audiovisuals, telefonia, habitatge, menjar. Tot això ho hem volgut anar
a conèixer. En especial, hem conegut com funciona la cooperativa de telefonia. Doncs sí, és el Punt d'Accés, que és una nova cooperativa, la primera, de fet, de telecomunicacions del Camp de Tarragona, per tant, un agent nou dinamitzador del territori. Per parlar, però, d'aquest boom de cooperativisme aquí a Valls, ho farem amb el tècnic de COCAM, que és en Tais. Bona tarda. Hola, bona tarda. Com sorgeix aquesta idea de la xarxa de cooperativisme aquí a Valls? De fet, des del 2016, una sèrie de projectes que tenen l'origen en l'àmbit associatiu, no? Majoritàriament, es van madurant, van constituint-se majoritàriament en cooperatives, fins a crear aquesta xarxa de 8 projectes que van des de l'alimentació, amb el grup de consum La Bajoca, o, per exemple, serveis arquitectònics amb l'Eixam, una gestoria especialitzada en economia solidària que es diu Mil Mans, o, per exemple, Camins Quilòmetre Zero, que és una cooperativa de serveis turístics a l'Alt Camp. Entre d'altres, la Titaranya és una cooperativa d'habitatge i aquí on estem, Punt d'Accés, és de telefonia i internet. A COCAM podríem dir que és l'embrió de tot això. En què consisteix? COPCAM és un servei públic que existeix a tot Catalunya, que s'articula amb 14 ateneus cooperatius. COPCAM és el del Camp de Tarragona, i fem formació i assessorament en la creació de nous projectes d'economia social i solidària. En moments com aquests de crisi, quin paper té el món del cooperativisme? Doncs, de fet, les cooperatives han demostrat al llarg de les crisis que hem tingut que suporten millor les crisis, que destrueixen menys llocs de treball i que destrueixen menys empreses. Precisament això passa perquè qui decideix sobre aquestes empreses són els seus socis, treballadors o usuaris, i per tant el més important a preservar en aquests projectes són els llocs de treball o les activitats econòmiques que desenvolupen. Per tant, les cooperatives ni deslocalitzen, ni pugen tarifes en moments de crisi, etc. Per tant, podria ser una solució en moments de crisi. Podria ser perquè, a més, poden sorgir oportunitats com, per exemple, el d'empreses que tanquen o que es deslocalitzen o que, etc., i que poden reconvertir-se en cooperatives a través dels seus treballadors. Gràcies, Tais. Dèiem que durant aquests darrers anys s'han creat unes 8 cooperatives. Deien que n'hi havia d'habitatge, d'alimentació, d'economia social, i una d'elles és de telecomunicacions. Volem parlar amb una de les sòcies. Bona tarda. Hola, bona tarda. Com sorgeix la idea de crear Punt d'Accés? Doncs Punt d'Accés sorgeix a partir de la iniciativa del Hack Lab de Valls, que va articular tota una xarxa a partir de la tecnologia GIFI, d'això d'internet per radioenllaç, que s'articulava de forma voluntària, però hi va arribar un moment que tenien tantes sol·licituds que un grup de gent va decidir muntar la cooperativa per poder-ho atendre de manera professional, poder atendre les incidències que sorgissin, etc. I ha anat creixent fins al punt que ara, a més d'aquesta tecnologia de ràdio amb la qual arribem a zones més rurals, ara també tenim connexió per fibra i telefonia mòbil. Explica'ns una mica més què és el que oferíeu exactament. Doncs oferim això, internet rural per antenes, que el que fem és instal·lar una antena que va enfocada a un dels nostres repetidors, que és el que li dona internet. També tenim fibra òptica, ja estem arribant a gairebé tots els pobles de l'Alt Camp i la Conca de Barberà amb fibra òptica, i també algun poble de la Ribera d'Ebre. I també tenim telefonia mòbil. Això, bàsicament, són aquests 3 serveis d'internet i telefonia. I us situeu, com veiem, al barri antic d'aquí de Valls, i de fet no sou l'única cooperativa. Aquí moltes d'elles també es concentren aquí. No sé si és un punt estratègic o no té res a veure. Bé, és un punt estratègic, ho ha estat durant molt de temps, sobretot aquesta zona de la plaça del Pati i el carrer de la Cort, i també respon una mica a una voluntat social de tornar a dinamitzar el barri antic en si mateix, que potser durant un temps ha estat perdent molt i ara potser hi ha iniciatives que tornen a intentar que el barri antic, que és el centre de Valls, torni a tenir aquesta mica de vida i poder donar servei al poble. Gràcies, Leila. Ja heu escoltat, doncs, aquí a Valls s'ha arrelat el món del cooperativisme. Dèiem, durant aquests darrers 5 anys ja s'han creat uns 8 projectes, unes 8 cooperatives. La majoria, com dèiem, aquí al centre de Valls, i dèiem que n'hi havia d'habitatge, d'economia social, d'alimentació i la que acabem de conèixer ara, de telecomunicacions.
Molt bona gent, aquesta gent de Puc de Ses, que ens ha explicat la seva història sobre aquesta telefonia cooperativa. Nosaltres, res, anem uns minuts a publicitat i de seguida tornem perquè hem de parlar, sobretot, de cuina. Fins ara. Us hem avançat que parlaríem de cuina, però és que ho farem de la mà d'aquest llibre i ja ho veureu, de moment aquí hi ha un aroma molt especial, les herbes aromàtiques, cuina dels perfums, i tenim aquí el seu autor, que és el David Soler i Torner. Molt bones, David. Què tal, com anem? Tenim nou llibre, Sí. No és el primer que fas de cuina, no? Però sí que aquest perfum, aquestes olors, que ja ho veieu, quina taula més ben parada que tenim avui aquí. Com ha sorgit la idea de fer aquest llibre? Bé, de fet, aquest llibre té una miqueta d'història, perquè aquest llibre me'l va demanar que el fes a l'editor, el Jordi Suades, d'Edicions Farell, i jo fa 3 o 4 mesos ne vaig presentar una altra, que era la cuina de les espècies. Teòricament, la cuina de les espècies i la cuina de les herbes aromàtiques havien de ser només un llibre. El que passa que, jo com a fico escriure m'entusiasmo, no? I va sortir massa gruixut. Per tant, vam decidir separar d'una banda el llibre de les espècies i de l'altra el llibre de les herbes aromàtiques. Aquí, si l'obriu, el que descobrireu és que agafen una d'aquestes herbes aromàtiques i a partir d'aquí el David us proposa unes quantes receptes. Correcte. Però com que nosaltres el que volem saber és què podem fer amb aquestes herbes, li preguntarem. Tenim aquí la més abundant, potser la més típica, que és aquesta del julivert, no? Julivert, sí. Aquesta, a més, sí, vas al mercat i són bona gent. I te la regalen, no? Sí, el lloc que tens per costum anar a comprar la verdura, anar a comprar el peix, anar a comprar la carn, sempre te donen el detallet del julivert, perquè, clar, és l'herba que més fem servir a la cuina mediterrània. És la que té més preparacions. És la més popular, potser, per dir-ho d'alguna manera, no? Sí, aporta frescor, aporta uns tocs molt aromàtics que ajuden als plats a donar-los aquella empenta que necessiten a l'hora de servir-los. Perquè amb tot això a mi em sorgia... Jo he de dir que jo no sóc una gran cuinetes, però em costa utilitzar aquestes herbes, especialment... Potser sóc més d'espècies que no d'herbes aromàtiques, no? Doncs mira que, per mi, potser és una miqueta més fàcil, o tothom s'atreveix més a utilitzar les herbes aromàtiques. Aviam, les herbes aromàtiques, des que l'home és home, que se fan servir. Sempre, no? Sí, de tota la vida. El que passa que de primeres potser van començar per fer-se servir per treure's el mal alè, o per aquella miqueta de mal de panxa han acabat de fer una digestió una miqueta pesada, no? Però a poc elles han anat evolucionant i han fet que nosaltres evolucionem amb elles, fins al punt que avui en dia, a banda de que, utilitzar-les per menjar, per la preparació de diferents plats, tu saps perfectament que s'utilitzen amb perfumeria, s'utilitzen a la... Cosmètica... Correcte, en cosmètica i sobretot en medicina. Fins i tot hi ha plantes que estan ficades dintre de medicaments contra el càncer, contra l'envelliment. O sigui, és increïble el ventall de coses que t'ofereixen les plantes. De propietats que tenen les plantes. Com ho has anat descobrint, tot això? Això és una mica que passa de pares a fills? És una mica de tastar i provar? Hi ha una miqueta de cada. Tens les herbes de capçalera, que són les herbes que per tradició dintre d'una casa se fan servir, i aquestes ja t'acompanyen tota la vida. I després hi ha aquelles altres, clar, jo parlo des del meu vessant professional, jo soc cuiner, llavors, clar, hi ha unes herbes que les busques perquè necessites que aquell plat que has creat te doni un toc especial, i això t'ho donen, al final, el perfum aquest del que estàvem parlant, t'ho donen segons quines herbes, i això és el que t'ajuda. Funciona una mica com maridatges, això? És a dir, aquesta va molt bé, no ho sé, ara ho dic, per peixos, aquesta va molt bé... És així. De fet, al llibre hi ha un apartat, al començament del llibre,
on hi surten tota l'organolèptica de cada una de les 24 herbes que estan incloses al 24, eh? Sí, al llibre. Llavors, qui no conegui una planta, que la tingui per casa, pots agafar la guia i pots mirar aquesta planta per el que t'aporta organolèpticament, pot anar bé amb una cosa o amb una altra. De totes maneres, al llibre ja ho expliquem, eh? Expliquem que depèn de quines plantes van millor amb peixos, depèn de quines plantes pel seu contingut d'aromes va millor amb cards, però, en definitiva, no hi ha res com tastar les coses i fer-les per saber justament el gust que tenen. Ens havíem quedat aquí al julivert. Amb què el podem utilitzar més, el julivert? Mira, hi ha una recepta que jo al restaurant canvio la carta cada dia. Depèn del que em porten les barques de la mar, vaig fent. I sé que de cada producte tinc taules, tinc 5 o 6 receptes o 7 diferents. I n'hi ha una que a mi m'agrada fer molt, que és amb tronc de lluç, per exemple. Fas una base de ceba i patata, panadera, és a dir, amb talls finets, passat per la paella, de manera que ho enrosseixes, i després jo faig una picada amb molt de julivert, una miqueta de nou, de nou en gra, una miqueta de safrà i un rajat de vi blanc. Això ho fico pel damunt de la patata i la ceba aquesta que hem cuit, al damunt hi poso el tronc de lluç i ho coic al forn durant 10 minuts, un quart d'hora, depèn del gruix del forn. I el toc que li dona el julivert és brutal. Quines són les més populars, no? Diguéssim, les que... A més, ara la gent, també el confinament ens ha donat per fer horts a casa i tenir plantes fins i tot. L'Eura la vam tenir aquí, que és una noia que té una floristeria i ens parlava també d'aquestes herbes i plantes aromàtiques. Per tant, la gent, algunes les té a cases, però quines són les més populars i fàcils? No sé si va de la mà, eh? De tenir a casa, vols dir? Home, jo a casa la que tinc més és la farigola i el romaní. Aquestes són com si diguéssim, les més universals, amb les que tothom s'atreveix. Però, clar, la menta també dona molt de joc i és increïble amb els plats, el que pots fer amb gust de menta. També el llorer, però, clar, el llorer ja és per qui tingui un tros de terreny. Un tros de terra una mica més gros, eh? Tenir un llorer a casa sí que es podria tenir, evidentment, però, bueno, són les 4 plantes que més utilitzem a la cuina. Parlem de cuina catalana, però, o no? Sí. Cuina catalana i fins i tot cuina mediterrània. Això vol dir que tota la conca mediterrània, més o menys, utilitzem les mateixes plantes. I aquestes més estranyes, no? Potser que no ens sona tant la seva forma, però que ens aporten també moltes coses. Veig aquesta... Fonoll, l'orenga... Clar, depèn de quines contrades adopten millor una planta que una altra per proximitat amb la planta que la tenen ben a prop, o per tradició, el que estàvem parlant abans, per tradició familiar, o justament de la cuina que fan. Nosaltres són aquestes. Per exemple, l'orenga a Itàlia és brutal, ho fan servir... Per tot, no? Quasi per tot. Tenim la fàbrega, tenim mardulls, tenim infinitat de plantes, fonoll. Cadascuna va per un tipus de menjar. I això és justament el que he volgut reflectir al llibre, que de cada planta jo proposo 3 receptes de cada planta. Una és una recepta de cuina més aviat tradicional, la segona recepta és una en la qual la planta aromàtica és la veritable protagonista de la recepta, i la tercera és de cuina dolça o de beguda. Perquè la mateixa planta, tothom vegi les diferents coses que pots fer amb ella. El ventall de possibilitats que pot arribar a tenir... És brutal. Explica'm una en què una d'aquestes sigui verdaderament protagonista. Mira, una d'aquestes no, però... O una altra, és igual. igual. Una altra, per exemple, l'estragó. O sigui, fem una recepta amb estragó i te l'explico molt ràpidament. És una sopa, al llibre hi surt com a tassa de cireres amb estragó. És una sopeta de cireres, triturades i passades pel colador, xinès amb estragó. Se tritura tot, se cola, i s'hi fica una miqueta d'all negre, és all fermentat, unes gotes de soja, i al final se pot acabar de 2 maneres. Una, si tu vols menjar, imagina't que tens ganes de menjar-t'ho de primer plat o d'entrant, doncs li posarem una miqueta de sal i un rajat de vinagre.
i tenim com una mena de gaspatxet. 2, t'estimes més menjar-t'ho de postres, perquè aquell dia, per qualsevol motiu, t'estimes més menjar-t'ho de postres. Bueno, doncs en comptes de ficar-hi vinagre, hi ficarem una culleradeta de mel o una mica de sucre. Ho fiquem en un bol i a sobre un gelat del gust que et vingui de gust. O sigui, com una mateixa recepta la podem fer servir es pot transformar en moltes coses. Sí. Com ha sigut la feina de fer aquest llibre? És a dir, t'ho has passat bé? Ha sigut entretingut? Tens alguna recepta preferida? No, fixa't que és el 12è llibre de cuina que faig. I... No hi ha allò... El 12 encara bé, eh? El 13 ja tens idea o no? Sí. Ja saps de què faràs? El 13 ja està en marxa, també, sí. Ah. És que el meu editor és molt bona persona i em dona feina constantment. Sí, però no, jo m'ho passo bé escrivint i donant a conèixer justament cosetes que realment no les tens per la mà normalment. Quina recepta... Si n'haguessis de triar una, triaries? No, el que sí que n'hi ha una... N'hi ha dos que me fan molta gràcia, que és un fons d'armari, en aquest cas és un fons de nevera per tothom, no? Ara imagineu-vos que tenim aquestes plantes i que no sabem què fer-ne o que ens agafa un dia i n'agafem una miqueta de cada, les piquem ben picadetes i agafem una barra de mantega del súper. La deixem que es desfaci una miqueta, li afegim totes les herbes aquestes que hem picat, ho remenem i ho deixem a la nevera o al congelador, que es torni a solidificar-se. I amb això, un dia te fas un tros de peix a la planxa o te fas un tros de carn a la planxa, agafes una punteta de mantega i fiques damunt del que has cuit, que es desfaci i tens un recurs brutal. Tens un recurs bestial. I una altra recepta, per exemple, un coc. Un coc ràpid de tota la vida. Sí, ara no se m'acudiria posar. No, clar, que costa no res de fer. En 5 minuts el tens fet. És mà de túrmix, aquí no tens que fer cap preparació estranya. Doncs en el coc, si hi fiqueu llet, en aquesta llet hi feu una infusió de camamilla. Camamilla normalment la fem servir pel mal de panxa... Sí, això que deies, no? Tenim potser més la idea d'aquesta part sanatòria, no? Correcte, i amb una infusió de camamilla d'uns 10, entre 10 i 15 minuts dintre de la llet, i amb aquesta llet la fem servir per fer el coc, tindrem un coc brutal amb aroma, no? De camamilla. Això el que ens fa és que tenim el sentit del gust, que quan pensem en menjar segurament és un dels que més ens ve al cap, però l'olfacte és imprescindible, no?, per menjar i per disfrutar, i aquí és on el perfum d'aquests elements ens dona molta vida. De fet, és veritat, perquè un altre dels apartats del llibre te diu com manipular les herbes. O sigui, les herbes al mercat ens les podem trobar normalment de 4 maneres. Fresques, que són aquestes que veiem aquí, les herbes seques, també les podem trobar en pols, seques i en pols, i després també les podem trobar en essència, amb gotets, no amb gotets, amb gotetes. Amb gotes, sí. Sí, per ficar-hi al lloc on vulguis. Llavors, cada planta té la seva manipulació. Per exemple, la millor manera de manipular qualsevol d'aquestes abans de ficar-les al menjar és tallar el que necessitem i abans de ficar-les, fregar-les una miqueta. La llimonera, és que tenim la Lídia aquí, que ha estat abans tocant i diu, pregunta-li de la llimonera, Sí. Capturar l'essència. Correcte. Deixa anar els olis essencials, els deixa anar amb l'escalfor del cos humà, ho fregues una miqueta i els olis essencials surten. I és el moment de ficar dintre del menjar. Doncs, David, moltes gràcies per portar-nos aquest assortit, però sobretot per fer-nos descobrir aquest llibre i que tingui molt d'èxit. Nosaltres segur que alguna que altra recepta ens atrevirem a fer. Gràcies a vosaltres. I nosaltres maridem el menjar amb vi. I és que tenim a l'Àlex Alonso, que ha anat a descobrir quants cellers de la DO Tarragona s'han animat a fer aquesta nova manera de fer els vins espumosos, la manera de fer ancestral. L'Àlex ho ha anat a descobrir. De moment hi ha fins a 6 cellers que estan treballant en aquests vins ancestrals d'una sola fermentació, com estaves explicant ara mateix, però només 2 posaran ja les seves ampolles a la venda sota la denominació, sota el paraigües de la DO Tarragona, ara a finals del mes de març. Nosaltres avui volem conèixer quines característiques té i d'on ha sorgit aquesta iniciativa que ben poques denominacions d'origen catalanes fan. De fet, la primera en posar-ho molt en pràctica serà la DO Tarragona i per això volem parlar amb el seu president, Vicenç Ferrer. Bona tarda, Vicenç.
Bona tarda, què tal, Àlex? Escolta'm, d'on sorgeix una mica tota aquesta iniciativa i com hi veieu una oportunitat per poder treballar amb aquest vi? Bé, neix de diverses coses. Primer de tot la inquietud dels cellers, la curiositat, però després la innovació i la demanda de mercat. Llavors, veient que és una nova tècnica, de fet es diu ancestral perquè ja és molt antiga, però el que hem volgut fer és arribar a una certificació de qualitat per la denominació d'origen Tarragona. Sí. Tot això té el seu procés, ara dèiem que havíeu tingut l'autorització ara fa poc, una mica aquest procés, com es fa i com culmina amb aquesta autorització? Bé, primer vam estar 2 anys fent investigació, la comissió d'investigació de la DO Tarragona, després ho vam passar per junta, s'ha aprovat, i després ha anat a nivell europeu, que la normativa, que el plec de condicions estigués aprovat per Europa, i així nosaltres ho en podrem tirar endavant per fi el 21 de març d'aquest any. I una comercialització que de moment comença a petita escala, i això és un projecte de futur, dèiem. Sí, de moment hi ha 6 cellers, 4 que estem fent encara prototips, proves, i 2 que ja es llencen al mercat, o sigui que començaran a haver-hi les primeres ampolles d'Ancestral a aquest inici de primavera. Molt bé, doncs moltes gràcies, Vicenç. Les esperarem ara a finals de març. Moltes gràcies. Doncs nosaltres volem parlar amb un d'aquests 2 cellers que ja, com deia el Vicenç, s'han animat a que aquest mateix mes de març comencin a haver-hi les seves ampolles sota la denominació DO Tarragona a les botigues, i per això tenim a la Sara Batalla, que és la propietària de l'Estol Verd d'aquí de Rodonyà, que és un d'aquests cellers. Bona, Sara. Hola, bona tarda. Sara, quines característiques té aquest vi que podem trobar, sobretot en la seva elaboració? Doncs la característica principal d'aquest escumós és que té una sola fermentació. La fermentació alcohòlica comença al dipòsit de sèrie inoxidable, i quan en un moment determinat d'aquesta fermentació el posem a dintre l'ampolla i acaba la fermentació a dintre l'ampolla. De manera que en aquest cas no hi afegim sucres ni hi afegim res, i el gas que obté és degut al que finalitza la fermentació dintre l'ampolla. Llavors, quan ja acaba la fermentació, posem el vi en aquesta postura perquè es vagi netejant durant 20 dies. Cada dia el girem un 8è, i quan ja està del tot net fem el degorjat, que és agafar l'ampolla, destapar-la, i amb la pressió del gas el que fa és marxar aquesta part bruta, acabem de reomplir l'ampolla i tornem a tapar. Molt bé, i aquestes ja estan gairebé a punt, d'aquest degorjat, els hi queda ben poquet per sortir d'aquí. Aquestes d'aquí 8 dies ja estaran acabades. La propietària del celler, però com a enòloga, quin gust tindrà aquest vi? Què hi trobaran aquells que el comprin? En el nostre cas, aquest que estem veient blanc és Macabeu i l'altre és Sumoll, 2 varietats autòctones d'aquí de Tarragona, d'aquí a la nostra zona, i són uns vins, bàsicament, són molt refrescants, amb una bombolla molt suau i molt agradables en boca i en nas. Molt bé, quantes ampolles traureu just ara mateix? Traurem unes 900 ampolles de Macabeu i 500 de Sumoll. Doncs esperem que vagi molt bé, que tingui una bona acceptació. Gràcies, Sara. Gràcies. Doncs ja sabeu, a partir del 21 de març aquestes ampolles aniran etiquetades amb aquest nom d'Ancestral, i sota la denominació sota la protecció de la DO Tarragona els podeu trobar un vinet, sobretot per fer l'aperitiu, allò abans de començar amb la teca forta. És un vinet que entra fantàsticament. Nosaltres arribem al final del programa i heu de saber, abans d'acabar, que si necessiteu roba ara que ve la primavera pel bon temps, us podeu passar per les botigues Blume, tant a la Rambla Nova 40 com a la botiga que tenen a Cambrils, que ja tenen tota la temporada de primavera a punt a les seves botigues. Nosaltres ens acomiadem amb imatges de l'exposició a Sencelles. Ens retrobem la setmana vinent. Adeu!